Bon dia! Continuem amb la presentació dels ajuts LEADER 2021 i en aquest vídeo ens concentrarem en les limitacions que hi ha pel que fa als conceptes elegibles, les coses que sí que són subvencionables i les que no. Tindríem tres categories, les que són totalment subvencionables, algunes que són subvencionables però amb limitacions i les que directament no serien subvencionables. En el cas de les inversions subvencionables, amb caràcter general, seria qualsevol inversió en obres civils i instal·lacions, ja sigui de paleteria, fusteria, electricitat, lampisteria, etc., així com les inversions en mobiliari, equipament i maquinària. Això en caràcter general. A partir d'aquí és quan comencem a aplicar algunes limitacions i exclusions. N'hi ha algunes coses que sí que són subvencionables, però hem de tenir en compte limitacions parcials. És el cas dels honoraris tècnics d'execució d'obra, perquè només són subvencionables els honoraris de direcció i execució d'obra, qualsevol tipus d'honorari que no sigui d'aquestes dues categories no seria subvencionable, i aquests honoraris no poden excedir més del 8% del capítol d'execució d'obra. És a dir, que si la inversió en obra civil és de 100.000 euros, us podríem acceptar 8.000, independentment de que vosaltres tingueu uns honoraris tècnics més elevats. No podríem acceptar més de 8.000. Els camins i portades de serveis, que són subvencionables, però com a màxim amb el 30% de la inversió aprovada executada, programari informàtic, que li passa exactament el mateix, les instal·lacions solars d'autoconsum, això és novetat d'aquest any. Fins ara les instal·lacions d'autoconsum no tenien cap tipus de limitació, ara no pot haver-hi un projecte que sigui únicament d'instal·lacions solars, o sigui, plaques solars, ha de ser complementari d'una altra inversió i no pot excedir el 50% del total del projecte. I pel que fa a les pàgines web, hi ha com una triple limitació. La primera de totes és que ha de ser adequada per a la venda en línia, la segona que ha de ser que no pot suposar més del 30% del projecte, i a més tenim una limitació més específica encara, que és que no poden ser més de 10.000 euros per projecte. Aquestes són les que sí que són subvencionables però amb limitacions. I ara passarem a les que són no subvencionables. Ja veureu que n'hi ha moltes, jo ara comentaré només unes quantes i després us convidem a que entreu a la nostra pàgina web, catcentral.cat, en la qual tenim penjada aquesta presentació i podreu mirar amb més deteniment tots els conceptes que estan exclosos dels ajuts LEADER. Com deia, comentarem unes quantes. La primera, que ja l'hem comentat en un vídeo anterior, les despeses anteriors a la visita de no inici o posteriors al termini de màxim d'execució i justificació. Si abans d'aquella data s'ha pagat alguna cosa, ja no ho podrem acceptar. L'única excepció que tenim són els honoraris tècnics, perquè com que amb la convocatòria es demana que presenteu també amb la sol·licitud d'ajut el projecte d'obra, s'entén que prèviament heu hagut de contactar amb el personal tècnic que us hagi fet el projecte, i aquests honoraris es poden estar pagats fins a un any abans de la data de sol·licitud de l'ajut. Seria l'única excepció que tenim. No són tampoc subvencionables els béns de segona mà, ha de ser tot nou, i no són subvencionables tampoc ni impostos, ni taxes, ni llicències, ni cap despesa d'aquest tipus. Tampoc serien subvencionables els béns mobles amb una vida interior a 5 anys, com poden ser els elements fungibles, material d'oficina, etc., ni els que siguin purament decoratius o parament de la llar. No són subvencionables tampoc els apartaments turístics ni els habitatges d'ús turístics. En el cas de les inversions en turisme, sí que poden subvencionar hotels, cases de turisme rural, càmpings, però aquestes fórmules més actuals, diguem, com podrien ser els apartaments d'ús turístic, no serien subvencionables dins dels ajuts LEADER. Tampoc són subvencionables ni les empreses franquiciades ni alguns tipus de negocis que tenen una regulació específica més concreta, com poden ser les farmàcies, els estancs, les benzineres, etc. I tampoc serien subvencionables, com veiem aquí, cap tipus de despesa relacionada amb la formació, les despeses corrents de l'empresa. En el cas de les despeses corrents us podem posar un exemple molt clar, que és del que més ens trobem. Si adquiriu programari, software per a la vostra empresa, i és un programari en propietat, que el pagueu una vegada i és per a vosaltres per a sempre, sí que és subvencionable, però si és d'algun d'aquests tipus de programari que es paga una llicència anual,
aquesta despesa no seria subvencionable perquè s'entén que és una despesa corrent, perquè ho pugueu tenir en compte a l'hora de dissenyar el vostre projecte. I per últim, que és una novetat de fa un parell de convocatòries, en línia amb la transició energètica i ecològica que es vol fer impulsar també des dels ajuts líder, no són subvencionables els sistemes de calefacció i generació de calor que utilitzen fonts d'energia fòssils. És a dir, si el sistema de calefacció funciona amb plaques solars, amb geotèrmia, amb qualsevol altre tipus d'energia renovable, sí que seria subvencionable. Si funciona amb energia fòssil, com pot ser el gas natural o el gasoil, no seria subvencionable. Com m'explicava abans, ja veieu que hi ha moltes coses molt concretes que són no subvencionables o que tenen limitacions. El millor que podeu fer, primer de tot, com ja comentava abans, és entrar a la nostra pàgina web, catcentral.cat, i comprovar punt per punt què és subvencionable i què no. Segona cosa, com que nosaltres a l'associació estem acostumats també a tramitar ja aquest tipus d'ajuts, si teniu una idea de negoci concreta que us agradaria presentar a la convocatòria 2021, la nostra recomanació és que contacteu amb nosaltres, ens inscriviu un correu electrònic o ens truqueu per telèfon, teniu a la pàgina web totes les dades de contacte, ens expliqueu en concret quina inversió voldríeu fer i nosaltres us podrem assessorar i explicar-vos quins conceptes serien elegibles i quins no. I fins aquí l'apartat relacionat amb limitacions. Si encara continueu amb interès de presentar el vostre projecte, us convidem a que no us perdeu el següent vídeo en el qual parlarem ja de com funciona el procediment de tramitació dels ajuts, quina paperassa s'ha de presentar, en quins terminis estem parlant, de manera que pugueu preparar tot el necessari per presentar-vos a la convocatòria d'aquest any. Moltes gràcies i ens veiem al següent vídeo.